Què és l'adobat orgànic amb fems i purins? L'adobat orgànic proporciona els nutrients necessaris pel creixement de les plantes i el manteniment dels conreus mitjançant l'aplicació de fems i purins que venen de granges d'animals. Quins són els beneficis? L'adobat orgànic amb fems i purins fomenta la vida dels sòls agrícoles, en millora la fertilitat i incentiva la productivitat agrícola. Estimula l'activitat d'organismes útils com bacteris, fongs i cucs. Utilitzant dejeccions ramaderes, evitem l'ús de fertilitzants químics. L'ús de l'adobat orgànic és economia circular. Es redueixen els recursos econòmics i de producció i s'impulsa la sostenibilitat. Com s'aplica? La bona gestió de l'adobat orgànic implica conèixer les necessitats dels conreus, les característiques del sòl i del fem o purí. Això determina la quantitat, el moment i com s'ha d'aplicar als camps. Tots els ramaders disposen d'un pla de gestió de dejeccions ramaderes autoritzat i controlat per la Generalitat de Catalunya. En les aplicacions dels adobats orgànics se segueix un codi de bones pràctiques per millorar l'eficiència en la utilització d'aquest recurs. I tu, què pots fer? Sigues conscient que els professionals de la pagesia ens aporten aliments de proximitat mentre gestionen el medi natural i el paisatge, mantenint el territori equilibrat. Consumint productes de proximitat, contribueixes a fer un país més sostenible. Respecta i valora l'equilibri del món rural.